Té la paraula el senyor Josep Maria Balcells del grup del Partit dels Socialistes Ciutadans pel Canvi. Gràcies, presidenta. Voldria només preguntar si estem ajuntant les dues propostes de resolució. Sí. D'acord. Sí, senyor, sí. Bé, jo m'afegeixo a la salutació dels amics del camí que ens acompanyen. Jo el primer contacte que vaig tenir amb ells vaig descobrir que eren unes persones que aquest projecte que tenien a les mans se'l creien de debò i que hi dedicaven esforços i el que calia, i ens demanaven aquest cop de mà més institucional que avui penso que ho podem materialitzar. Materialitzar-ho més enllà, diputada Elena Ribera, qui governi. Jo no sé per què barrejat ara si governen uns o governen els altres. Aquí estem valorant una proposta de resolució que va més enllà del color del govern que està al capdavant de la governació d'aquest país. Jo tinc aquí al davant, i també agraeixo que algú m'ho ha fet arribar, suposo que els mateixos del camí, el primer exemplar del camí, que és el Montseny, i diu: el camí és una ruta de senderisme cultural senyalitzada i amb allotjaments que recorre la cultura, la història, el paisatge i l'esperit de totes les comarques i illes de parla catalana, una eina per conèixer aquesta terra i la seva gent, per estimar-la i per enfortir les arrels de tots els que hi vivim, un camí ple de vivències i de noves coneixences a l'abast de tots els públics i edats. I ens diuen: et convidem a endinsar-t'hi i a fer-te el teu. Jo penso que aprovant això ajudarem a que la gent s'hi pugui endinsar, es pugui fer seu aquesta proposta, aquest projecte que integra rutes, serveis turístics, comercials, en fi, i facilita el coneixement també del territori. Jo diria que fins i tot ajuda a revitalitzar tota aquesta activitat i ajuda a vertebrar també aquest territori perquè és un acompanyament a rutes i a trajectes que lliguen d'alguna manera territoris de tots els països de parla catalana. Per tant, jo celebro la iniciativa i el reconeixement i el suport al projecte és el que demanem que al Parlament ens hi puguem pronunciar avui, i a la vegada instem el govern que també faci aquest reconeixement públic i que faciliti ponts de col·laboració entre totes les administracions que hi tinguin alguna cosa a veure. Votarem a favor de la proposta. Moltes gràcies.